fidels, primerencs, públic de tot tipus i de totes les edats. Això és el que hem trobat avui a les instal·lacions del CIC Bovea Sineu. I és que avui celebren els seus 10 anys de vida i per això han preparat una jornada plena d'activitats per a grans i petits. És un pot difícil, ara aquí després camines. La veritat és que ens agrada molt, és un circ una mica diferent i crec que als nens els agrada. Llavors nosaltres on van els nens al darrere. És la primera vegada i m'ho ha comentat una amiga i hem vengut. I tornarem, tornarem. Hem fet primer de tot una diada familiar, que és un concert de trencaclosques, amb tallers de circ i un pot de jocs i això. Després a les 7 tenim l'espectacle de la tribu, que és un espectacle composat de tots aquests artistes que han passat per circ Bovea o que encara en el dia d'avui formen part d'ell. I després a les 9 tenim un concert d'en Joan Garriga i ara no ho diré molt bé, però Magic Fahem, se diu, que és el guitarrista, en Joan Garriga, és el cantant de Dorminguet i la Toga Kung Fu, i l'altre en lot és el guitarrista de Manu Chao. Aquests 10 anys d'història han fet del circ Bovea tot un referent quan espectacles han de circ a les illes. Per això aquesta festa, que de ben segur s'allargarà fins passada la mitjanit.